Telesafor, ja hem encès els Nadals. Dos programes especials magazine amb Daniel Ardit. Un documental sobre productes del Nadal amb Anna Llopis. I molts nadalencs. Perquè ja és Nadal en Telesafor. Programació patrocinada per Administració de Loteria La Barreta d'Or, Pastisseria Vera Siao, Seat i Cupra Mifer Auto, Ferragut Moda, Muebles Montcenter, De Poble Pizzerías. Perquè ja és Nadal en Telesafor. Està veient l'arbre de Nadal, que no falta en cap de casa durant aquestes dates. Molt bona vesprada, estem així en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Ja es va dir la setmana passada que ara vam a continuar en clau nadalenca. Avui els proposa tres continguts. Per exemple, un d'ells, Alicia en el musical de les Maravilles. És un espectacle que no ens podem perdre i anem a parlar d'ell així en este magazín. També m'han de creure si dic que no fa falta anar-se'n a Itàlia per a menjar-se un bon dolç, un bon salat típic del país italià, perquè ho podem fer així, en Gandia. De seguida anem a descobrir-ho. I també anem a completar el programa parlant de la programació de Nadal que ens arriba des de l'Ajuntament de Gandia per a disfrutar en família, perquè en tots els racons de la ciutat ducal tenim una oferta nadalenca. Tot això serà el contingut del programa d'avui. Publicitat i arrenquem. Què tal? Així estem ja preparats per a endinsar-nos en el programa d'avui, des d'ací, des de l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. De ben segur que vostès ja hauran tancat ja el menú per al sopar de la nit de Nadal, les últimes compres, que si regals, que si part d'aquest menú. La veritat és que és tot un comboi fantàstic en aquestes dates de Nadal. En la taula de la nit de Nadal, on es vol dinar d'aquests dies de festes, segur que no falta un bon dolç, no? I si els proposara un dolç italià boníssim, típic d'aquestes festes, dirà, ostres, Itàlia està un poc lluny, no? En Gandia el poden trobar. A on? Concretament, Pastisseria Vera Siao, que està així en Gandia. I amb nosaltres està un dels membres que du a terme aquesta empresa, és el projecte empresarial Junta a sa mare. Ell és Dimitri Pari. Dimitri, muy buenas tardes. Hola, Daniel. ¿Qué tal? Encantado de conocerte. Igualmente. Llevas a cabo el Pastisseria Vera Siao junto a tu madre, Julia, que habéis hecho realidad, digamos, un sueño familiar. ¿Dónde estáis exactamente? Estamos en Carrer Magistrat Català 4. Ajá. Y hemos abierto hace 3 meses, poco más. Tres meses, o sea que la cosa ya está calentita, pero supongo que lo habéis pensado mucho para que el negocio funcione, ¿no es así? Porque sois, vuestros productos son los típicos productos italianos, ¿no? Hechos con masa madre. Exacto. Importante. Estamos hablando de productos artesanales. Exactamente, todo hecho a mano, todo artesanal, con masa madre, como has dicho. Nosotros hemos venido aquí a España con la idea ya de abrir una pastelería. Es el sueño de mi madre y ahora estamos trabajando para realizarlo. Ah, es el sueño de tu madre y tú con 23 años te has subido al carro. Sí. Y son 3 meses, has dicho, pero ¿estás disfrutando? Sí, bastante. He descubierto que se me da bastante bien. Bueno, vamos a empezar por el toque navideño, ¿no? Exacto. Estamos hablando de dulces, salados, típicos de Italia. Y en este caso, evidentemente, uno de ellos, vamos a ir por partes, el repaso, ¿no? Vamos a hacer el panettone. El panettone, que no puede faltar nunca. Es típico de Italia. Sí, de toda Italia.
Originariamente viene de la región de Piemonte, pero se ha difundido en toda Italia y es el más famoso, junto al pandoro, el típico dulce de Navidad. Ah, el pandoro. Explícanos un poco, porque el panettone sí que me suena. Sí. Pero el pandoro... El pandoro es un poquito más compacto, la masa es un poquito más compacta, tiene su forma característica, que parece casi una estrella si lo miras de arriba. Y por dentro no lleva cosas que puede llevar el panettone, como pasas, sí, gotas de chocolate o pistacho o lo que sea. Ah, eso te iba a preguntar, si el panettone también le añadíais, sí, estas pasas, me has dicho. Sí, que sí, sí, sí. El pandoro es más la masa. Exacto. Propiamente, ¿no? Exacto. Luego, mucha gente, luego cuando lo corta, le añade Nutella o le añade mascarpone. Ah. Mientras el panettone es más de fantasía, se puede poner de todo. ¿Cuál es el que más se vende en estas fechas? El panettone, yo creo que más el panettone que el pandoro. Pero digamos que en Italia hay siempre esa discusión, ¿no? ¿Qué panettone, no? ¿Qué pandoro? Pues bueno, lo mejor es comprar uno de cada. Sí, y sí, ya, exacto. Y así no fallas en mesa. Y nadie se enfada. Bueno, estamos hablando de Navidad, estamos hablando del panettone, pandoro, que son los típicos, ¿no? Dulces de Navidad de esta época en Italia. Vamos a irnos a Reyes, porque ahí hay una versión del roscón de Reyes. Sí, nosotros hacemos una versión italianizada, digamos, del roscón de Reyes, obviamente con masa madre, y ese roscón se parece más al panettone, como la densidad de la masa y el sabor también. Luego, aparte de eso, se pueden añadir todo tipo de cremas según quiera el cliente. Ajá. Es importante el punto donde estáis en Belachao, estáis en el centro, es importante la ubicación. Sé que habéis estado haciendo como una investigación de campo, a ver la ubicación de Belachao, sí, y por estos 3 meses que lleváis funcionando, ¿crees que habéis acertado? Es un punto importante, ¿no? Sí, hay mucho movimiento, sobre todo en los días laborales, porque sí, es tráfico, la gente va trabajando y... Y no es un punto malo, eso sí. He estado mirando opiniones que tenéis en algunas plataformas de clientes, como puede ser TripAdvisor, ¿no? Que es un referente. Y la verdad es que ahí me he sorprendido, porque muchas personas, muchas opiniones, se podrían resumir en la frase como si estuviera en Italia. Yo supongo que eso vosotros encantados, ¿no? A nosotros eso nos hace súper orgullosos, ver las opiniones de la gente, no solo por las aplicaciones, sino también para las reacciones que nos dan en el momento mismo que están ahí. Y sí, como he dicho, nos hace sentir muy orgullosos de lo que estamos haciendo. Ah. Voy a leer también una de esas opiniones que dice: un fabuloso desayuno con repostería italiana y un cappuccino fenomenal. ¿Vuestros desayunos también son importantes? Sí, ahora mismo tenemos, por ejemplo, un pack desayuno, que es el típico desayuno italiano con el cappuccino y el croissant, que no es, ¿sí? es un típico de Italia, sobre todo en el norte. Ajá. Me han dicho que el croissant, que está buenísimo. Sí. El croissant de chocolate... Sí. Y el de pistacho. El de crema de pistachos también. Sí. Que la crema el pistacho es un ingrediente fundamental en vuestra cocina, ¿no? De Belachao. Sí, sí, sí. El pistacho, además, parece que ahora se está como poniendo de moda. Sí. Y nosotros queremos aprovechar esa ola del pistacho, porque en Italia es muy común en la pastelería. Ah, el pistacho. Sí. Bueno, ¿tú eres moldavo? Sí, yo soy moldavo, he nacido en Moldavia y he crecido buena parte de mi adolescencia, toda la adolescencia en Italia. En Italia, sí. Pero bueno, esto de la repostería, ¿no? Del dulce, del salado en Belachao, a ti te ha venido como por accidente. Era el sueño de tu madre, sí, que ya siempre, creo que en casa, ¿no? Sí, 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 siempre. Comenta un poquito cómo porque de dónde sale todo mi eso. Mi madre empezó como pasión, haciendo pasteles y trayendo, por ejemplo, cuando íbamos de invitados por algún lado, siempre traía los postres. Y al final la gente siempre le decía: oye, tienes que abrir algo, porque lo haces muy bien. Y al final se convenció y vinimos aquí a España con esa idea. Ajá.
¿Y tú te has dejado llevar? Sí, me he dejado llevar. Porque sí. A ti siempre te, también te ha llamado el mundo de la cocina. Sí. ¿O lo acabas de descubrir ahora? Sí, yo más que todo también me siempre me ha encantado trabajar en público con la gente. Mm. He buscado esa ocasión y creo que se me ha presentado y de momento estoy contento. Exacto. Había que aprovecharlo. Bueno, dice que un negocio familiar es muy positivo, pero son muchas horas. Sí. El hecho de familiar... Mucho sacrificio. Conlleva mucho sacrificio, ¿no? Sí, sí, muchísimo. Pero supongo que hecho a gusto. Eso sí, eso sí. Luego cuando veremos los frutos será aún mejor. Así es. Pizza. Sí. Pero no la pizza tradicional. No. También introducís vosotros este sí. producto. Nosotros hacemos, lo que tenemos todos los días es la pizza focaccia, que es más suave, la focaccia es más blanda, como una nube, digamos. Y está hecha más alta de masa, sí. que es diferente de la pizza típica italiana con masa bajita y bordes sí. altos. Mm-hmm. También hacemos calzones, hacemos mamelletas, hacemos croissants rellenos con salado. Ahora también empezaremos a hacer pinzas, que es una versión diferente de la pizza. Es diferente a la masa, más crujiente. Ajá. Y es cuadrada. Ah, ¿cómo has dicho el nombre? Pinza. Pinza. Sí. Bueno, nos queda un mundo por descubrir con Bella Ciao, ¿no? Sí, sí. Por cierto, ¿cómo surgió el nombre de Bella Ciao? Bella Ciao fue una ponerle propuesta, el nombre al negocio. Fue una propuesta de un amigo. Sí, y dijimos, esto es. Te lo compro. Sí. Así es. Bueno, tenemos que seguir con más menú, ¿no? También en las opiniones, ¿no? Para ver un poco, porque cada vez más en este mundo... escuchamos más, tenemos más en cuenta las opiniones que leemos en plataformas como puede ser TripAdvisor que la opinión de la persona que podamos tener al lado. No voy a entrar yo si es bueno o malo, pero bueno, se os habla de vosotros como pastelería italiana artesanal auténtica. Pasta de frambuesa para los fans de los frutos rojos. Tarrina con tres chocolates para los fans del chocolate. Y me han hablado de una tarta de queso al estilo italiano que me han dicho que está riquísima y que es muy, muy suave. Esos serían tres ejemplos sí. de esa parte de pastelería que tenéis y no sé si son de los más comprados. Nuestro producto más comprado son los canoncini, que Ajá. son como unos conos de hojaldre hechos así a espiral y dentro puede llevar crema pastelera, o crema de pistacho o de chocolate. Uh-huh. Y digamos que es el producto más de éxito. ¿Has dicho cómo se llama? Canoncino. Canoncino. Exacto. Es el canelón, ¿no? El canolo. El forma de... También tenemos los canoli. Ah. Canoli sicilianos, que dentro llevan ricota de oveja. Uh-huh. Dulce, con un toque de naranja y con varias decoraciones, que puede ser con gotitas de chocolate, con pistacho, con naranja escarchada. Ajá. Y yo no sé, de cara a estas fiestas ya de Navidad, porque aquí en España cada vez el turrón, como que ya, solo falta que en pleno agosto ya empiece a llegar los turrones a los supermercados. ¿La gente ya ha ido interesándose a Bella Ciao por de cara a los dulces de Navidad, por aquello de probarlos antes? ¿Ya vais teniendo interés por los sí, dulces sí. o suelen ir a última hora? Suelen ir, depende, hay días y días. Por ejemplo, en los fines de semana noto más interés. La gente viene y compra bandejas porque quiere probar un poco de todo. Muchos cuando entran hacen los ojos sí. así y dicen, ¡wow! ¿Qué es eso? Ponme uno de cada, ¿no? Sí, exacto. Me ha pasado esto también. También. Bueno, y todo lo que tenéis ahora, de lo que estamos hablando, lo tenéis desde un principio, porque me has dicho que el 29 de agosto, ¿no? Sí. Abristeis. Vuestra oferta... Ha ido cambiando en el tiempo. Eso iba a decir, sí. habéis ido ampliando, cambiando... Ampliando y cambiando también otras cosas. Lo que vemos que no funciona lo cambiamos, lo que vemos que funciona lo dejamos y intentamos siempre añadir cosas. Por ejemplo, ahora hacemos también pan de masa madre, que es un éxito, Ajá. que yo diría. Hemos empezado hace poco, hace 2 semanas, pero noto que está incrementando la venta. Se os va a quedar pequeño el local. Con este éxito que estáis teniendo. Ojalá. Ojalá, ¿no? Que necesitáis ampliar todavía.
Bueno, se nota que estás disfrutando, ¿no? Con toda esta aventura empresarial. Exactamente. Ah, bueno, y tu padre supongo que también, ¿no? Sí, Julia. Sí, de vez en cuando ayuda también. Así es. Bueno, pues nada, Dimitri, muchas gracias por acompañarnos en este segundo especial dedicado a todo el tema de Navidad, porque vemos que también podemos acercarnos un poquito más, sin movernos de Gandía, a esa Navidad italiana a través de Bella Ciao. Recuerda, Magistà Català 4. Número 4. Exactamente. Perfecto. Os esperamos ahí. Bueno, pues puertas abiertas para toda aquella persona que quiera descubriros. Exacto. Gracias. Muchas gracias a ti. Y buenas fiestas. Igualmente. A disfrutarlo. Gracias. Seguimos la teoría Bella Ciao, el carrer Magistà Català número 4, per a disfrutar dels dolços típics de Nadal italians, sense penjar-nos, des d'ací, de Gandia. Seguim ara amb més qüestions dedicades a este context de la festa de Nadal. Seguim nosaltres en este temps de magazín dedicat a este context de Nadal. 3 de gener a les 7 de la vesprada en el Teatre Serrano. Alicia en el musical de les Meravelles, un avanç. Soy un crack, el mejor en la transformación. A tus pies, me tienes a tus pies. Ser la reina es llevar la reina real. Real. No admito ni un error. No hay quien la pueda esquivar, quien se pueda librar. Soy la reina. Nunca en esta fiesta llegará el final. No paro de bailar, respiro felicidad. Abro las barreras a la diversión. La vida es, la vida es, la vida es, la vida es celebración. Ahí está, es un resum, no se pueden perder, pero la verdad es que es una oferta fantástica para disfrutar i veure en família. Un espectacle familiar, no només per als més menuts. La proposta, vaig a llegir. Alicia en el musical de les Meravelles és un viatge que va des de la pantalla fins als llibres, des del YouTube al poder de la imaginació i des dels personatges reals de les xarxes socials als éssers fantàstics que som capaços d'imaginar. Si no tenien gana o no s'ho havien plantejat, de ben segur que ara no deixen passar aquesta oportunitat. Recorden, 3 de gener en el Teatre Serrano de Gandia a les 7 de la vesprada per anar en família. Anem a parlar d'este verdader espectacle que és d'ací, de la Terreta, des de Tavernes, la companyia Trencadís. És l'última proposta d'espectacle d'esta companyia i parlar de Trencadís és parlar de José Tomás Schaffer i de Josep Moyà. I Josep està amb nosaltres. Josep, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Alicia en el musical de les Meravelles. 3 de gener. Estem parlant d'un espectacle que va ser estrenat en el vostre poble, en la vostra terreta, sí, el 3 de novembre de 2019 i continua tenint èxit. Sí, vam tindre, perquè si ho penses bé, 3 de novembre de 2019. Desembre, un meset i en seguida va vindre la pandèmia, sí, vam parar en sec, que ja va ser devastador per a tot el món del teatre, i després tot el mogolló dels premis, que Alicia va tindre molts premis a nivell dels premis Broadway World Spain, els premis del Teatre de Rojas i els premis del teatre musical, van vindre durant la pandèmia, que era com, ho celebràvem, que sempre diem, ja ho celebrarem quan puguem, però tot era online, aquelles gales online que feien durant aquells temps. Per no perdre l'activitat, però
es perdia un poc clar. La màgia. I ja vam començar a treballar pues, a partir de quan es va poder, en Nadals quasi de 2020. Ah. O sigui, que és un espectacle que pareix que tinga... En realitat a nosaltres ens fa la sensació que el vam estrenar fa menys temps que 2019, sí, perquè ha rodat menys per les circumstàncies. Clar, i el test de Jerem, arribeu al Teatre Serrano a les 7 de la vesprada, Instant Ticket, esa és la web on es poden comprar les entrades, i a la mateixa taquilla del Teatre Serrano, suposa que encantats, no? I en ganes de que arribi per a continuar fent disfrutar al públic. Amb moltes ganes, sí, moltes ganes de tornar a Gandia, perquè ja feia temps, suposa que també per este tema de la pandèmia, havíem estat... Jo crec que Gandia va ser, no sé si va ser el segon o el tercer teatre, nosaltres hem fet enguany 10 anys, sí, i vam començar amb Aladdin, un musical genial, que vam estrenar a Villena i en seguida vam passar a Gandia. I vam vindre amb Merlín, crec que vam vindre també amb Pinocho, i ara ens falten els dos últims, que ens ha pillat una època rara i que els teatres encara estan ajustant programació des d'aquell moment. Però molta gana de trobar-nos amb el públic de Gandia. El teu company José Tomás està a la direcció d'este, com parlem de l'equip artístic, no? I sí, tècnic, tu eres el responsable del text, de la part teatral, podríem dir, de les lletres, de la part musical. La música és fonamental. Estem parlant d'Alicia en el musical, sí, de les Meravilles. És un espectacle original. Sí, què preteneu amb ell? Clar, partim sempre del clàssic, de la història de Lewis Carroll, del llibre, que jo volia tindre una referència de la literatura universal. Tenim, a vegades partim de contes, t'he comentat Aladdin i altres que tenim, sí, i en este cas d'un llibre de la literatura universal. I tornar-lo a contar als xiquets i xiquetes del segle XXI, que de vegades no acaben de connectar massa amb una història que és de finals del XIX, i volia donar-li un altre significat per a ell. D'ahir ve tot el tema de les xarxes socials, de les pantalles, de YouTube, perquè intentava un poc fer-los caure en la importància de la lectura, de trobar un bon llibre i de donar-li pas a vegades a la imaginació i aparcar un poc, que les pantalles són fantàstiques. Nosaltres també estem tot el dia i les necessitem. Depèn de l'ús. Depèn de l'ús. Però que de vegades també està bé aparcar-les un poquet i utilitzar un poc la imaginació. Jo crec que parlant en xiquets, que nosaltres, doncs, els meus nebots, els costa un poc utilitzar. Sí. És com, un dia es dius, mira, imagina't un elefant blau i és que tu fiques en el Google elefant blau i tenies 150.000 i com el vols? Com este o com este? I dius, a vegades la imaginació, això de llegir un llibre i de tu estar pensant com serà el personatge, els personatges d'Alicia són meravellosos. Sí. Des que si el senyor Conejo, que si el senyor Oruga, la reina de corazones, ells tenen la possibilitat de poder imaginar-se aquests personatges sense necessitat de trobar la foto exacta al Google, així que pareix que siga un poc... Obrir la ment. Sí, obrir la ment. Fes treballar un poc el cap i esa imaginació. El que és la història d'Alicia en el País de les Meravilles, era idònia per a contar aquesta història? S'adapta? És com feta a drede per a... Jo crec que sí, jo crec que vam tindre ahir la idea de fer... Alicia és una xiqueta que viu amb el pare i la seva àvia i els dos germans. I comença la història en una casa normal, com d'avui en dia, amb els xiquets amb les tablets, YouTube, i la que incita a la lectura és l'àvia. L'àvia, que també es diu l'àvia Alicia, que ella conta que tenia un llibre, que quan era xicoteta li agradava molt llegir-lo, i convenç els xiquets per obrir aquell llibre, que si veieu el vídeo que hem vist al començament, quan, en el moment en què obrin el llibre, canvia tota la il·luminació, apareix el senyor conill de baix del cau i comença una història completament diferent. No? I Alicia fa tot aquest viatge i va trobant solucions a problemes que ella té en el seu món real. Ella té un problema perquè es burlen per el color dels seus cabells i troba el senyor Eruga, que és especialista en transformacions. O perquè el senyor Eruga és especialista perquè és un eruga i s'acaba convertint en papallona i sap de com funciona. O, per exemple, el germà més nerviós i el germà així com més entremaliat acaba sent, durant la història, el barreter boig. O l'altre germà acaba sent el senyor Eruga. I està tot, són les dues històries connectades, fa tot el viatge,
És un viatge també d'aprenentatge, ella acaba solventant certs dubtes que tenia, problemes vitals d'una xiqueta d'aquesta edat, i acaba la història tornant a sa casa, tornant a la realitat, havent aprenent que hi ha vida més enllà de YouTube. Mm. Estem parlant de molta gent, perquè estem parlant de trencadís, perquè vosaltres teniu ja una llarga trajectòria, trencadís com a companyia, sorgís des de tavernes. La data la tinc així exactament, 2013, trencadís sí. Produccions naix. Amb una clara vocació de creació de nous públics entre els més venuts mitjançant el teatre musical. Però estem parlant de públic familiar. Sí, és adults, també, ens definim com a públic familiar. De fet, el target de públic no és sempre pares en xiquets. No, ve gent que venen en parella, que venen en pandilla, que venen gent jove. Sí. Tenim espectacles de diversos tipus, però, per exemple, Aladdin o Alicia són espectacles que es presten a que vinga gent que no porten xiquets. Ah. I és un musical. A nosaltres ens agrada molt el teatre musical, en majúscules. Ens agrada fer espectacle, ens agrada el brilli-brilli, la lentejuela, i són números que estan ben fets i que un xiquet gaudeix d'una sèrie de coses. Veu els colors, veu els animalets, veu el vestuari d'Alicia, és preciós, és un vestuari de Pasqual Peris, que és fantàstic. Es transporta. I directament no faria falta ni escenografia, perquè ja estàs dins de la història. Però a banda d'això, el públic adult pot gaudir d'unes veus molt bones, d'una coreografia molt ben feta, d'una partitura que està pensada aposta per al musical, sí. I de tots els elements que fan que siga pues, un espectacle musical que si no es diguera Alicia el musical de les Meravelles i tinguera un títol per a públic adult, tindria pues, una certa qualitat. Ah. Parlem d'aquesta música, és una part fonamental, clau, sí. Com a bon musical que és, per a ja clavar-nos de cap a peus en aquests escenaris, la música és fonamental per a atraure l'espectador. Sí. I la música, Paco Ibáñez ha sabut encaixar molt bé el que nosaltres ja anàvem demanant amb el que jo crec que el públic necessita, perquè són cançons molt diferents entre si, totes estan connectades per aquest estil propi de Paco Ibáñez, sí. Però realment apareixen ritmes com blues de New Orleans, que és la cançó que canta el senyor Eruga, o rock sinfònic, per exemple, quan apareix la Reina de Cors, que és rockeríssima i fa un espectacle impressionant en l'exèrcit de cartes dels seus soldats, cançons així com més musicaleres, més de teatre musical de tota la vida, i ha sabut un poc anar variant d'estils, que jo crec que això és un punt a favor per al públic infantil que sí. Necessita canvis i cada 5 minuts per a mantenir l'atenció. Sí, que no es despisten en cap moment. Una curiositat, si tingués que triar un personatge de la història d'Alicia, quin triaries? Jo triaria, és complicat, però m'ha vingut al cap enseguida el senyor Eruga. Anava a dir lo típic de dir, ai, no sabria, però és que el senyor Eruga és, m'encanta el missatge i m'encanta com se'ns ha quedat perquè igual tenim en la ment un personatge molt estàtic, el senyor Eruga fumava, sí, en les il·lustracions que apareixen del segle XIX està fumant una pipa, i clar, tot això no està en el conte, en la nostra història hi ha un senyor Eruga que comença sent una eruga i acaba l'escena transformant-se en papallona i enviant un missatge molt clar a tots els xiquets i xiquetes que vulguin vindre a veure'ns, que cadascú és el que vol ser i sí. Pot fer el que vulgui amb la seva vida. També és ese canvi interior, més que el... Clar, parla un poc de... Ella vol canviar el color del cabell i diu, jo això t'ho puc fer. Jo puc fer-te un canvi, però pensa-t'ho bé, perquè a vegades els canvis importants s'han de fer des de dins. Sí. I d'això va un poc la història, de a veure si ens interessa canviar el color del cabell, que també està molt bé, o si al final canviarem el color del cabell i ens quedarem igual, perquè el problema no el teníem ahir. I estic llegint perquè la vostra web sí. Molta informació, esos missatges, no, de l'obra a través dels seus personatges, com el que acabem de dir, i, per exemple, el sombrerero loco
desterrado y obligado a ser siempre feliz por la reina de corazones, nos enseñará que a veces nos empeñamos en aparentar felicidad, aunque en nuestro interior tengamos momentos de tristeza. Digamos missatges. Estava condemnat a ser feliç. Era com... que sona com una condemnat a ser feliç. És com una que... contradicció. Però en realitat és el que ens passa moltes vegades, no? Que estem com... avui en dia vivim en un moment d'imatge de molt exterior, molt superficial, i moltes vegades la gent té com aquesta obligació, sent l'obligació de mostrar felicitat contínuament. I el senyor, el sombrerer boig, en la història, ell està buscant excuses per a ser feliç, que per això celebra lo de la festa del nou aniversari, perquè és tots els dies i perquè necessita ser sempre feliç, perquè la reina de cors no el deixa que tinga un dia normal, sense tindre. I de fet es parla molt en aquesta escena de xarxes socials, perquè ella li explica que diu, ah, mira, això és el que diu el meu pare, no? Que per a ser feliç t'has d'obrir un compte d'Instagram. I li explica com funciona, no? De fer les poses i de tal. Bueno, això són pincellades, no anem a contar més, perquè el 3 de gener al Teatre Serrano a les 7 de la vesprada, Instant Ticket, i en la taquilla del mateix Teatre Serrano, aquí les entrades per a disfrutar en família, a soles, per què no? O en parella, o en un grup d'amics, disfrutar de Alicia en un musical en el musical de les Maravilles. Estem ja en la recta final. Trencadís Produccions, jo crec que part de l'èxit es deu a banda del treball i la qualitat, no? del vostre treball, és que doneu molta importància als detalls i no se vos escapa res. Sí, això és mèrit del meu company, de José Tomás, que és el director, que està pendent de tot el procés. José és el malson de tots els creadors que participem en l'espectacle. O és que tots voldrien tindre. Sí, sí, no, estem encantats. Ell està amb mi fent el text, que si aquesta escena crec que se me fa pesada, o així podries fer-ho millor, o aquesta cançó tal, està amb la persona que està fent el vestuari, en Pasqual Peris, aportant tots els detalls i donant-li tota la informació, està amb la persona que fa l'escenografia, i es nota molt, quan veus un espectacle de trencadís, aquesta cohesió, que hi ha hagut, hi ha un cap pensant, que és José, jo ahir em lleve tot el mèrit, que ell està pendent de molts professionals que han de participar en l'espectacle, i que cadascú aporta el que té, el seu talent, al servei de la funció, però sempre filtrat a través de la visió que ell vol donar. Bueno, Josep, és un plaer esta xerraeta. Jo espero que la gent li pique el cuquet i, si no s'havia enterat, que el 3 de gener pròxim, entre festa i festa, Pare Noel ja se n'ha anat, els Reis estan de camí, que es deixen caure pel Teatre Serrano abans de comprar l'entrada per a disfrutar d'Alicia en el musical de les Maravilles. Un plaer, bueno, no hem dit, que en aquests premis Broadway World Spain del 2020, un dels premis va ser per a tu, Josep, i per a Paco Ibáñez, com a millor musical original. És a dir, millor musical original de l'edició de 2020. Això és el que el contava, que fèiem la gala per internet i que encara no l'hem celebrat. Ahí està pendent. Bueno, moltíssimes gràcies per la visita, enhorabona. A vosaltres. I que visca el teatre, que visca el musical, la fantasia, perquè així tenim diversió, fantasia i color, molt de color, en el musical de les Maravilles. Segur que sí, ens veiem al teatre. Una abraçada. Gràcies. És una de les propostes culturals que n'hi ha durant aquestes festes de Nadals, de Reis, de Cap d'Any, perquè l'Ajuntament de Gandia ha treballat de valent per a tindre una oferta més que completa en aquestes festes. I anem a fer ara, tot seguit, el repàs a aquesta programació. Estan veient, ahir arrencava tot, l'1 de desembre, a les 18 hores, a les 6 de la vesprada, des de la plaça Prado, l'encesa oficial de les llums de Nadal. I a partir d'ahir ha sigut un no parar, i és que s'ha de notar que estem a Nadal en la decoració, en l'ambient, però també en l'actitud, no? Tenim gana, no? De festa. Vaig a dir unes paraules. Riure, amistat, família,
màgia, llum. Si han passejat per els carrers de Gandia diran, ostres, aquestes paraules acompanyen uns bancs que s'encén la llum i és una part, és una novetat, una part que s'inclou en aquesta decoració de Nadal en la ciutat de Gandia quan arriben aquestes dates tan assenyalades. Això, llumetes, bombetes, ens anuncien que ja estem en Nadal. Això i un fum d'activitats. Anem a fer un repàs ara amb els convidats que m'acompanyen, però vull ja dir-los, en la pàgina web de l'Ajuntament de Gandia, ahí tenen tota la informació per a que no es perden detall, per a viure, per a disfrutar-ho en família. Anem a repassar de manera ràpida, perquè és molt densa la programació, i ho fem amb els convidats que ja m'acompanyen. Ella és regidora de Cultura, però jo diria que ara està com a regidora de Nadal i regidora de Reis Mags. Balbina Santa, molt bona vesprada. Bona vesprada. Tornem a parlar de Nadals, sí, i encantats. M'encanta ser regidora de Reis Mags, de Reis Mags especialment. De clar, la programació no és a soles, s'ha de treballar i treballar de valent, i això fa un equip tècnic que podríem dir que està encapçalat per el tècnic del Departament de Cultura, Juanjo Payà. Juanjo, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I treball de valent, no? Perquè són molt de temps, ara en parlarem d'això al respecte. Bueno, està tot preparat. Jo he dit unes paraules, riure, amistat, família, màgia, llum, que acompanyen aquests bancs, que és un afegit, no? Perquè va sumant-se l'ambient nadalenc en els espais públics de la ciutat de Gandia. Sí, el que volem al final és que aplegui a totes les persones i que aquestes persones puguen fer partíceps a altres persones i, com no, pues estos fotocalls en aquestes paraules, sí, que ambienten la ciutat, i ahir pues, bueno, el departament va pensar en aquesta idea i ens va semblar ideal per a repartir-los al llarg de tot el centre històric. Mm-hmm. Tot va començar l'1 de desembre, hi ha moltes activitats, per exemple, crec que és demà mateixa, demà divendres, hi ha un concert de Nadal, perquè és, tot això és possible gràcies a la participació de molts col·lectius, moltes associacions, molts professionals, moltes companyies. Ahí tenim a l'Orfeo Borja, que també és el concert de Nadal de demà, és tot un clàssic, no? És tot un clàssic, el Cercle d'Amics de Francesc de Borja cada any organitza aquest concert i no pot faltar mai, així que res, que millor que una organització de Gandia treballant amb una altra associació, sí, de Gandia, així que és. Juanjo, quan comenceu a treballar en el Departament de Cultura tota la programació per a fer-la realitat? Pues n'hi ha diverses fites en el calendari. Per un costat, el que és la programació estricta, comencem després de la fira, dia següent de que s'acaba la fira, que ja ens centrem sobretot en preparar la cabalgata de Reis, que volem cada any pues, que sigui un acte dels més significatius, sí, en la programació de l'any, però també en dotar aquestes dates d'una programació extensa, completa, i que abarque tots els públics possibles en Gandia. Vale? Ah. Per altre costat, el que ha comentat la regidora, la decoració, pues, comencem un poquet abans, perquè anem pensant en com anem a decorar la ciutat, en com anem a deixar-la bonica perquè estos dies especials pues, la gent pugui disfrutar del carrer i també de pues, les avingudes del Pare Noel i després de Reis, pues, que tinguin una ciutat pues, això, que faci gust, sí, de voler. Aleshores, pues, pràcticament en la primavera ens dediquem a preparar ja alguna programació, alguns elements durant l'estiu, i després ja en els mesos d'octubre, novembre, desembre, pues, frenèticament per arribar a temps a atendre-ho tot en el seu lloc. Bueno, anem a recordar que ja està en marxa esa fireta infantil de Nadal, que està fins al 7 de gener en la plaça del Prado. També tenim en la Casa de Cultura, com no, ese monumental Belém, que s'arriba de la mà de l'associació belenista, que concretament és esta fins al 5 de gener també. I demà arranca, jo crec que és molt especial, no? Esa plaça del Nadal en la plaça Escolapia, que ahí també és per a deixar-se caure, és fins al 5 de gener, no? Sí, sí, sí. Ara en la, diguem-ne, a partir del 22 obrim en el poblat del Pare Noel, l'estació de tren que preparem així en molt de cura, i la gent pot anar a veure el Pare Noel i els seus donyers, que estan preparant tot la parafernàlia per a poder el dia 24 fer la cabalgata per el centre, i després quan el Pare Noel se'n torna a les seves terres, allà al Cercle Plural, vindran els patges del Rei i ens acompanyaran fins a l'Avinguda
de Reis el dia, la vespre del 5 de gener. Sí, la qüestió tindrem... és facilitar-li-ho, és facilitar-li-ho sí. a Reis i al Pare Noel sí. perquè els arriben totes les idees de tots els xiquets que hi ha. Així és, perquè tenen molta feina i tota ajuda que pugui rebre Reis Mags és més que important. Bueno, per cert, nosaltres crec que és el dia 3 de gener en Ràdio Gandia Ser, la ràdio d'aquest grup mediàtic, anem a rebre la tradicional visita de d'espatges de ses majestats, així és que estan convidats per el col·lectiu de la Setmana Santa de Gandia, així és que sobre la una, d'una a una i mitja, que es deixen caure, i no obliden, plaça Escola Pia, ahí està el poblat de Nadal. Tardeo. Tardeos. Novetat important, tardeos, sí, perquè n'hi ha per a triar. També heu afegit esto, que cada vegada és més habitual, no? La gent s'acostuma, com que la vesprada té un encant diferent a la nit, i cada vegada n'hi ha més tardeos, no? Això sí, ho ha afegit. Sí, té un encant diferent i en aquest cas els col·lectius fallers parlaven de com les associacions participen no? de la nostra festa i així els col·lectius fallers han decidit organitzar aquests tardeos que el que fan és ambientar-nos totes les vesprades de donar una volteta pel centre i poder escoltar música i fer-se algo amb els amics. La veritat és que és un ambient que donen diversos dies, sobretot concentrat en caps de setmana i dies sí. no? molt més puntuals, molt més festius, no sé... Sí, hem començat, crec que el dia 16 va ser el primer, però tindrem el dia 16, el dia 22, el dia 23, el dia 30, hi ha una, diguem-ne, una programació de vesprà musical en la ciutat que també contribueix a aquesta animació, a aquest viure el carrer, sí. i que, bueno, la veritat és que arran de la pandèmia els hàbits de les persones també ens van fer un poquet, dir, la nit la tenim un poquet més vetà i va començar a ser sí. l'esprà la protagonista, i hem continuat, i de fet és un fixe ja no? en les nostres programacions de que les vespraes són també un espai per a poder viure al carrer. Ah, parlem de cultura, no? Per això, Balbina, tota aquesta programació estava sent el paraigua de la regidoria de Cultura amb l'equip fantàstic de tècnics que estan treballant tot el temps que faça falta. I dins d'aquest concert de cultura, el concert de Nadal, no? la música, el pròxim dissabte, convidem a la gent, no s'ho podem perdre, i damunt, en la Col·legiata, amb Vicent Mengual com a director, sí. també és un moment molt... És un dels molt esperat. Sí, és un dels punts forts del Nadal. És una... Bé, que el Nadal té moltíssima música, perquè sí. tenim les bandes que programen les seues actuacions, tenim les bandes al carrer, ja no sols en el Serrano, sinó també al carrer, no són sols els concerts ja d'estàtic, però sí que és cert que aquest concert és un tant especial perquè sempre li dona un toc diferent i bé, l'esperem amb moltíssima gana. Mm. Això serà el dissabte pròxim i el diumenge. Una benvinguda especial al protagonista no, de les festes. Sí. De qui estem parlant? En què consistirà? A on serà? A quina hora? Bé, pues, ja tot el món sabe, i és més menys saber, el dia 24 és quan sol vindre el pare Noel a visitar-nos. I li hem preparat, com sempre, una benvinguda a l'altura del personatge. Enguany n'hi ha algunes novetats respecte a el que hem vingut fet els últims anys. Per un costat, després de l'any passat, que hi havia molta gent vivint a la cabalgata, vam pensar que hauríem d'ampliar-la més carrers. Entonces, hem ampliat el recorregut perquè pugui voler per més gent i en contra d'eixir des de l'Escola Pia que hi ha habitualment, i serà des de la plaça de l'Ajuntament. Allí n'hi haurà una recepció que la corporació esperarà al Pare Noel, l'alcalde li farà entrega de les claus de la ciutat perquè pugui entrar a les cases a portar els joves, i a partir d'ahir en la seva comitiva i des d'Onyeig i la que li hem preparat nosaltres per acompanyar-lo visitarem pues, des del carrer Sant Pasqual, avinguda Alacant i després carrer Major, passeig i acabarem en el carrer Sant Francesc de Borja en la cabalgata. Molta màgia, no? D'això es tracta, no? Atraure sobretot els més menuts de casa acompanyats per els majors. I tornem a parlar de música. Ens anem fins al dijous 28, la pròxima setmana. Jo crec que parlar de... perquè s'arriba de la mà de Promúsica, parlar de Promúsica és parlar de qualitat. Molta qualitat, és... Com parlava en general, tot el que és la música són plats forts del nostre Nadal, la part de la cultura al seu nivell més alt i, com no, el concert de Promúsica va ser algo especial. Sí, deixem ahir. Deixem ahir. Bueno, recordem... Que vinguen. Que vinguen. Recordem que tot el que estem parlant
són moltes dades, molts espectacles, sí, moltes activitats, actes per a retindre-ho, no? Està tota la informació en la pàgina web de l'Ajuntament, gandia.org, allà està tota la informació. Jo recorde, això fa recordar el que anem a comentar ara també, el que és el format, no?, de la Fira i Festes de Gandia, amb permís de la Fira i Festes, ese espectacle al carrer, amb caràcter itinerant, que també formarà part de la programació. Sí, nosaltres en cada època de l'any busquem el format que s'adapti millor a les característiques de la festa o i els espectacles que programem van en funció d'aquesta especialitat que té cada moment de l'any. I en Nadal la gent el que busca el carrer, els centres comercials, va a disfrutar de les llums de Nadal, de veure la decoració que han fet en les places, i per tant volem que es trobi també en els elements de teatrals o musicals que puguen acompanyar i animar i alegrar, sí, encara més estos dies. Aleshores hem programat diverses actuacions de teatre de carrer que centraran sobretot en la setmana entre el 26 i el 30, però durant tots els Nadals, doncs, tot este mes de desembre tindrem espectacles i itinerants musicals també que estaran ocupant el centre. I altres de caràcter un poquet més festiu, com contacontes, també n'hi haurà jocs, etc. Vull dir que al final anem trobant en totes les places i en els carrers allò que la gent està buscant en aquests dies. Així és. Bueno, i ara ens anem a l'últim dia de l'any, el dia 31. I així parlem de la plaça Major per als menuts i de la plaça Prado per als majors. De què estem parlant? Ho contem després de la publicitat. Bueno, pues directamente recuperem este test de magazine. Estem així en l'hotel RH Bairem parlant de la festa gran, no?, que suposa arribar al final d'un any per a donar la benvinguda a un altre. Últim dia de l'any, campanades. Ahir vull que en conteu tot, perquè per als menuts hi ha campanades per la vesprada, per la nit, evidentment, per a menuts i majors. Quan comença tot? Crec que a les 12 del migdia els més menuts podran gaudir de les seues campanades. O sigui, al final és que la festa siga per a totes les edats i per a tots els públics, i a migdia tindran les seves campanades infantils, que l'any passat ja van ser tot un èxit, i esperem que enguany també ho siguin, perquè després van anar encadenant una altra sèrie d'activitats que van anar passant fins a la nit. El dia de Cap d'Any va ser un dia gran, no?, per a tots, i n'hi hauran activitats des de les 12 fins la matinada, que tanquem l'any ja. Així és, perquè aquestes campanades infantils són en la plaça Major, i està aquest tardeo infantil, podríem dir, bueno, infantil per a tot el món, tardeo musical, exactament, que és, això també té lloc en la plaça de l'Ajuntament, no? El tardeo musical. Sí, enguany tinguem, com deia Balbina, des de les campanades infantils que comencem a les 12 fins a les 4 de la matinada, era un continu d'activitat. Quan acabem en les campanades infantils, la plaça canvia un poquet l'aspecte i hi haurà actuacions musicals durant tota l'esprada per acompanyar a tota la gent que eix a celebrar, no?, el canvi d'any. I després ja se'n van a sopar, i quan acaben de sopar podem vindre a veure les campanades a les 12 de la nit, en la pantalla que prepararem en la plaça del Prado, en un espectacle pirotècnic, i després acabarem en l'actuació de l'orquestra Titanic fins que la gent tinga ganes de festa. Tenim que fer rebel·la. Fins que l'autoritat permeta, no? Sí. Estem entrant l'any 24. Així és. És donar la benvinguda. I la veritat és que ja cada vegada és més gent la que opta per la plaça Prado, no?, per a acomiadar l'any i donar la benvinguda en aquesta casa al 2024. No recorde quan va ser, però ja fa uns quants anys que està fent-se aquesta festa de Cap d'Any en el Prado, i cada vegada té més ressò. En el 2010 van començar la primera festa. Ja són 13 anys. Sí. Està donant bon resultat. Sí, molt bé. La veritat és que la resposta que estem tenint en Isa Verona, i el que comenta és la gent té la festa en el centre de la ciutat, no té que desplaçar-se a ningú espai ni res, i pot disfrutar d'una nit màgica com és la del canvi d'any a la porta de casa. Sí, al final és també convidar no sols els que estem en la ciutat, els veïns de la ciutat, sinó que, bueno, una ciutat que té coses bones per als veïns, té coses bones per al turisme, per a la gent, per a la gent de tota la Safor, i al final l'èxit
d'aquest tipus d'activitats és que la gent cada vegada va arribant més a Gandia. Gandia té aquesta capitalitat de que la gent vinga, que vinga a passar, i anem a treballar molt en aquesta línia, en convidar la gent, a tots els que estiguen ací, des de la ciutat fins a la platja, a que puguen recórrer i viure el nostre Nadal. Augmentant els atractius de la ciutat. Abans parlàvem del poblat de Pare Noel, però hi ha un campament de Reis Mags, això serà en el barri de Santa Anna, no? Sí. Comenteu. Sí, entre el barri de Santa Anna i l'ermita de Santa Anna, els dies 3 i 4 els Reis preparen una avançada, no? perquè es vagin preparant-los la seva vinguda a la ciutat, i podran tindre així espatges i estaran treballant, preparant els paquets que tenen que repartir els Reis, i també per a recollir les cartes de tots els xiquets i xiquetes que vulguin portar-los allí. Durant, això, durant dos dies estaran a disposició per a que tot el que vulgui anar a portar-li les cartes i veure espatges reals puguin anar a Santa Anna. I anem a acabar, això és el campament per a preparar l'arribada, a les 3 i 4, a l'endemà, dia 5, arribada, adoració al Jesuset i cavalcada. La cavalcada és a partir de les 7 de la vesprada. També és un dia molt, molt especial i molta expectació, esperant l'arribada de Melcior, Gaspar i Baltasar. Molta expectació i molta faena darrere d'aquesta expectació, però sí que és cert que pense que per a mi almenys ho és, el dia de Reis Mags és per a mi un dels dies més bonics, no? de tot el Nadal, i el departament s'esmera en ajudar els Reis, en ajudar els pages, en que isca una cabalgata que pense que no podem desvelar res, però trobem que va agradar moltíssim, moltíssim a la gent. La veritat és que sí, bueno, i espere, que ara no ho sé, però és habitual que Telesafor estigui allí retransmitint en directe aquesta cavalcada dels Reis Mags a Gandia per aportar la màgia, no?, a les cases d'aquelles persones que per alguna raó no poden eixir al carrer, perquè qui puga que isca al carrer, no? Però està aquesta opció. Espere que torni a repetir-se l'experiència, la col·laboració, però bueno, qui no, pues, que isca al carrer i que disfrute de la cavalcada. I també hi ha Nadal als barris, que és important, no? Que ahí també hi ha tota una informació, sí, de programa. Sí, la programació de Nadal no es centra sols en el centre de la ciutat, encara que potser que sigui on més cridaner, on estan els elements decoratius i un poc, sinó que abarca tota la ciutat. Tots els barris tenen la seva programació, el Pare Noel sol anar a cada un dels barris, els patges dels Reis també solen anar a cada un dels barris, i també l'activitat musical, teatral i cultural està present en tots els barris de la ciutat en estos dies. És a dir que el Nadal és viu en tota la seva plenitud a qualsevol lloc de Gandia. Així és. Bueno, si els tècnics del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, si els responsables polítics han treballat per a fer-ho possible, la faena que li queda a Pare Noel només en la ciutat de Gandia, en tota aquesta oferta. I nosaltres, que ens alegrem. Marina, Juanjo, moltíssimes gràcies per la visita, per estar així d'este raconet, així a la caloreta de la llar de l'hotel RH Bairén, i a disfrutar de les festes. Igualment. Gràcies. Que vagi gràcies. Bé. Per la nostra part, no res més. Desitjar-los que aprofiten cadascun dels moments de les ofertes que tenim ací a Gandia, amb este context de Nadal, després amb el context de Reis Mags, perquè cal aprofitar, no?, aquesta oferta. Que ho disfruten de la millor manera possible. Bon Nadal, i es veiem sempre ací, en Telesafor. Telesafor, ja hem encès els Nadals. Dos programes especials magazín amb Daniel Ardit. Un documental sobre productes del Nadal amb Anna Llopis. I molts nadalencs. Perquè ja és Nadal en Telesafor. Programació patrocinada per Administració de Loteria La Barreta d'Or, Pastisseria Vera Siau, Seat i Cupra Mifer Auto, Ferragut Moda, Muebles Montcenter, De Poble Pizzerías. Porque ya es Nadal en Telesafor.